Amb aquest manifest es va presentar divendres a les xarxes socials la plataforma Llogateres de Granollers, una associació formada per veïns i veïnes de la ciutat que defensen els interessos dels llogaters i el dret de l'habitatge segur i digne, entre altres propostes. L'entitat vol fer front a les dificultats del cost del lloguer i l'especulació agreujades per l'efecte de la crisi del coronavirus. La situació del lloguer abans ja era preocupant. Parlem de que el 2018 el preu del lloguer es situa en un augment del 9% i es situa al voltant dels 650 euros. I la crisi del Covid-19 l'agreuja, però el problema ja hi era d'abans. L'associació ha elaborat una enquesta per fer una presa de contacte amb la població afectada i com a eina d'assessorament per donar a conèixer la situació actual. Nosaltres el que estem començant a fer és obrir una enquesta per poder fer un mapeig de quina és la situació del lloguer a Granollers i al Vallès Oriental i per començar a sumar gent a l'autoorganització. La plataforma Llogateres de Granollers treballa en xarxa amb altres entitats en defensa de l'habitatge per combatre una crisi que empitjorarà l'economia de la població. Una de les mesures que proposa és suspendre el pagament de lloguers mentre duri la pandèmia per evitar que les economies familiars es col·lapsin.